només ens hi adaptarem si entenem què ho va causar. Per què hi va haver aquell canvi climàtic tan important al segle XX. I ara els ho ensenyaré amb una obra mestra de la tecnologia del 2050 que em penso que els agradarà. Aquesta tecnologia. Situació d'espera. Això no és la realitat. Això és l'últim generador de realitats virtuals de l'autoritat planetària. La base de dades d'aquest generador conté informació detallada de tot el món. I les autoritats el fan servir per posar a prova directius planetàries. S'hi poden fer unes imitacions tan reals que tot el que passa aquí és com si passés de debò. I jo faré servir un generador com aquest per recrear llocs i èpoques diferents des del passat llunyà fins avui dia, passant pel segle XX, per veure què va passar quan la tecnologia va començar a canviar el planeta. Quan el que van fer va començar a fer canviar el clima en comptes de mantenir-lo. L'efecte hivernacle, en altres paraules. I veurem com la por a l'efecte hivernacle els va obligar a prendre decisions que havien d'alterar radicalment la manera de fer en el món. I arribarem a la manera com vivim avui, a la segona meitat del segle XXI, després de l'escalfament. Després de l'escalfament. Primera part. La flor fatal. Fa uns quants milions d'anys, una sequera intensa i prolongada a l'Àfrica fa que els nostres avantpassats deixin els arbres per anar a les pastures. I resulta que els que ja saben caminar drets sobreviuen, perquè veuen l'aliment i els enemics per damunt de l'herba. I els que no, passen a la història. Bé, a la prehistòria. Cap a l'any 70.000 abans de Crist ens vam traslladar fora de l'Àfrica i vivíem en coves, des de Killarney fins a Vladivostok. Érem gairebé humans i vivíem sobretot de baies i mamuts. Però de cop el clima es torna extremament fred i la vida a les coves resulta difícil, per dir-ho així. Amb aquell temps tan dolent, la vegetació no es pot desenvolupar i, per tant, també hi ha menys mamuts per caçar. Però bé, hem de menjar. I per això aquell canvi climàtic va provocar l'invent més important de la història, fins que es va arribar al pa de motllo, perquè va afavorir una característica sense importància que teníem uns quants. Alguns, de tant en tant, fèiem 4 grunyits mentre explicàvem als altres la manera de tallar una eina com aquesta. Però ara fem servir els grunyits per una altra cosa. Comencem a grunyir parlant dels mamuts o per explicar les estratègies de caça que comencem a dibuixar a les parets. O sigui que, gràcies al canvi climàtic, descobrim la manera bàsica de resoldre qualsevol problema. Ensenyar-lo i explicar-lo. Però què tenen a veure els grans descobriments de la història amb el clima i l'efecte hivernacle? Doncs que les dues coses afecten les condicions de vida del planeta. Per exemple, els canvis importants en el clima depenen de la distància del Sol. I això varia cada 100.000 anys, perquè canvia la forma de l'òrbita terrestre. I cada 41.000 anys, la Terra s'inclina i s'acosta més al Sol o se n'allunya. I quan n'està més lluny, els casquets polars es refreden més. De manera que quan la Terra s'ha allunyat del Sol i s'inclina endarrere, tenim un període glacial. I l'efecte hivernacle és el que s'ocupa de tot entre períodes glacials. Aquest efecte el provoquen els gasos hivernacle de l'atmosfera, com ara el diòxid de carboni, que impedeixen que l'escalfor del Sol s'entorni a l'espai. Com més gasos hivernacle, més escalfor i menys fred.
I la quantitat de gasos depèn de milions i milions de petites plantes que floten per la superfície del mar i que diàriament aspiren tones de diòxid de carboni de l'atmosfera. Si el clima es refreda, les petites plantes moren. Quan se n'han mort la majoria, arriba més diòxid de carboni a l'atmosfera i el planeta es torna a escalfar. Quan ja hi ha prou escalfor, les petites plantes es tornen a multiplicar, de manera que entre períodes glacials aquestes plantes fan de termòstat planetari entre el fred i la calor. Durant milions d'anys, aquestes pujades i baixades només van afectar els dinosaures, els peixos i altres criatures prehistòriques. Fins que, com ja he dit, vam aparèixer i vam començar a parlar durant l'últim període glacial. Avui sabem que aquest truc del llenguatge només va trigar uns quants milers d'anys a escampar-se entre tots els humans del planeta. Gairebé a tot el planeta. Hi ha un parell de llocs on no hem pogut arribar. I després, el clima una altra vegada. Com ja he dit, l'últim període glacial ens va obligar a sortir de casa per anar a buscar el menjar. Però també va fer que l'aigua del mar es congelés. I el nivell del mar va baixar fa entre 50.000 i 15.000 anys més de 90 metres. I la necessitat de menjar va fer sortir de les coves de Sibèria aquells ecorefugiats, els descendents dels quals anomenem indis americans, per anar a través de la vall, que ara és l'estret de Bering, fins a Alaska. I després es van establir per tota Amèrica fins a Xile. Una altra d'aquestes migracions va tenir lloc aquí, on aquells viatgers prehistòrics van travessar una gran plana amb turons ondulats i un gran llac, des de Nova Guinea fins a Austràlia, pel lloc que avui dia és l'extrem del golf de Carpentària. Al 15.000 abans de Crist, el clima va tornar a canviar. El món es va escalfar uns 9 graus. El gel es va fondre, els mars es van restituir. I allà els tenim, aquells americans, en aquest cas australians, per sempre. Mentre el planeta s'anava escalfant, el nivell del mar anava augmentant i es van formar el golf de Mèxic i la badia de Hudson. El mar va inundar les planes del nord d'Europa i va formar les illes britàniques. I també va omplir el golf de Suez. I potser és quan va originar la història del diluvi universal. Quan es va haver acabat, ja teníem el món modern. Però al mateix temps que el mar, també van créixer els rius i els llacs. I amb una temperatura alta i una gran quantitat d'humitat, les terres costaneres dels grans rius d'Amèrica, l'Índia, la Xina i l'Orient Mitjà es van tornar molt fèrtils. I aleshores, amb un temps tan bo, amb tanta aigua i munts de blat i ordi per tot arreu, van sortir de les coves i van formar poblats en molt poc temps. L'efecte més espectacular d'aquest escalfament va tenir lloc aquí, a l'Orient Mitjà, cap a l'any 7.000 abans de Crist, probablement a l'Iraq. Amb tant de gra com recollien, tenien excedents que podien canviar per vaques o ovelles. I per estalviar-se l'esforç d'arrossegar les ovelles o els sacs de gra amunt i avall per fer tractes, van començar a fer servir símbols per representar-los. I després van començar a estampar els símbols en taules d'argila tova per poder representar, posem per cas, 3 ovelles i 3 vaques. Aquelles marques van ser la primera escriptura, una de les grans invencions de la humanitat impulsada pel bon clima. I a mesura que s'estenia l'escriptura, també s'estenia el comerç pel qual s'havia ideat. Però cap a l'any